I aquest cap de setmana se celebra arreu de Catalunya la 10a edició de Benvinguts a Pagès, la festa, on la pagesia obre les portes a tots els públics per conèixer de prop com treballen. L'Ester Bertran està amb un pagès que justament hi participa. Ester, a veure, on ets? Doncs ja veieu, avui som aquí al mig del bosc amb aquest ramat d'ovelles, xais i cabres i és el que ve a ensenyar una mica aquest Benvinguts a Pagès, ensenyar el dia a dia d'explotacions com aquesta, explotacions agrícoles, explotacions ramaderes, també hi ha petits obradors i ara som precisament amb un pastor de pura raça, que podríem dir-ne, que és en Josep Maria, i que ja està habituat a viure entre ovelles, entre cabres, que per cert, Josep Maria, jo ara dic això d'ovelles i xais, clar, el primer que els expliqueu a la gent que ve Benvinguts a Pagès és la diferència entre ovelles i xais. El xai és el fill de l'ovella. L'ovella ja és grossa i el xai és el petit. Fins a 3 mesos és un xai. 3, 4, 5 mesos és un xai. Clar, doncs és una mica l'objectiu, no? Perquè, esclar, tu estàs aquí al Benvinguts a Pagès, què faràs aquest cap de setmana? Què els ensenyaràs a tota aquesta gent? Els ensenyarem la diferència que hi ha entre un xai, un cabrit, una cabra, una ovella, un boc. Un boc és el mascle de la cabra. I un marrà, saps què és un marrà? Un marrà, bé, un marrà seria que quan fem aquelles coses que no ens agraden gaire. No. Un marrà és el mascle de l'ovella. Per què t'has sumat tu en aquesta iniciativa? Sempre estem en aquesta muntanya i ens agrada ensenyar una miqueta el que fem. I és una manera de divulgar la nostra feina, perquè d'aquesta manera també ens sentim més valorats. Què us trobeu, doncs? La gent, per exemple, desconeix molt la vostra feina. Cada vegada veig que ens miren més com una cosa més estranya. Suposo que com cada vegada hi ha menys ramats, perquè han desaparegut molts ramats, en aquesta mateixa zona érem 7 o 8, ja només quedem nosaltres. Cada vegada som una cosa més estranya de veure, no? Llavors la gent ens veuen, fan fotos al ramat i ja no és una cosa tan normal veure un ramat. Clar, a veure, aquestes ovelles, aquestes xais, aquestes cabres, aquests bocs, al final tot una mica, feu també una mica de gestió dels boscos, netegen els boscos, aquestes cabres, per què serveixen? Total. Mira, veus, per exemple, on estan pasturant ara, si, per exemple, quan desaparegui aquest ramat, tot aquest prat, que és bastant gran, poder té 2 o 3 hectàrees, tot això, en uns pocs anys, acabarà sent bosc. I això no interessa, perquè de bosc en tenim molt, i aquests espais oberts són essencials conservar-los. Pels incendis, pels animals que viuen en aquestes planes, doncs és importantíssim. Llavors, per exemple, si mires cap al bosc, veus la cabra? Mira, ara està menjant aquí directament. Sí. Això també està fent neteja d'arbre, en aquest cas, eh? Això que menja és un arbós. Llavors, com li agrada molt, doncs, ella el que voldria és agafar els fruits vermells que hi ha allà dalt, però no hi arriba. Però bueno. Escolta, Josep Maria, i quines són les creus, les avantatges i inconvenients una mica de la teva feina? A veure, explica'm. Bueno, avantatges és que el que es dedica a la ramaderia i a aquest tipus de feines és una feina que t'agrada. És vocacional total, això, eh? Vocacional. No tens horaris, aquí. Home, sí, perquè som diversos i intentem tenir un mínim de qualitat de vida. Treballem 3, diguéssim, i anem tornant i tenim una mica de qualitat de vida. No tanta com la que tens tu, Si sabés, sí sé. Perquè dissabtes, diumenges, moltes vegades no són festa. Aquest xiulet és per reunir-los a totes? Per què serveix? Aquest xiulet és un xiulet de pastor. A vegades, si xiulo ara, estan tranquil·les, xiularé però baixet. Baixet, que no els destorbem. Perquè estan menjant i no vull molestar-les. Ara, si el xiuler és fort, com ella relaciona el xiulet amb el gos quan el recullo, doncs anirien totes, per això he xiulat fluixet, veus? És un xiulet de pastor, n'hi ha de molts tipus, de fusta, aquest és d'alumini. Molt bonic. Sempre modern. Doncs escolta, convidem a tothom aquest cap de setmana a venir a veure aquesta explotació d'en Josep Maria o qualsevol altre dels que hi ha per tot Catalunya, perquè és això, Benvinguts a Pagès, i si us voleu apuntar encara queden algunes reserves que podeu fer per la web benvingutsapagès.cat i, escolta, tot gratuït aquí i poder conèixer de primera mà, doncs en aquest cas, mira, les ovelles, els xais, els bocs i tot el que faci falta. Que importants són, i tant que sí. A tu, gràcies. Moltes gràcies. La importància dels ramats a l'hora de preparar tots aquests boscos, de mantenir tots aquests prats que en un moment donat d'incendis poden fer de tallafocs.